Lloret de Mar es prepara per afrontar els canvis en l'estacionament derivats de les obres al passeig de Sa Caleta. La construcció d'una nova rotonda reduirà les places d'aparcament a la zona de la Sardana, una situació que ha portat l'Ajuntament a reforçar alternatives com el pàrquing de Can Lloranes, pensat per absorbir part d'aquesta demanda. Hem fet també una adequació de l'aparcament de Can Lloranes, un aparcament en el qual fins ara tenia amb molta malesa, no estava definit, i el que hem fet ara és adreçar, ordenar aquell aparcament. Ara ens han sortit 160 places d'aparcament que estan ben condicionades, o sigui que sabem té una entrada, una sortida, o sigui, hem condicionat un espai en el qual fins ara no el teníem condicionat. I això l'objectiu també, entre altres, és tenir pàrquings dissuasoris a la perifèria de Lloret, de la primera línia de mar, i això farà que totes aquestes places que estem perdent amb les obres del passeig de Sa Caleta les puguem recuperar en condicions a aquest aparcament de Can Lloranes. Durant tot l'any és un aparcament lliure, la gent pot aparcar, i durant l'estiu és una zona regulada en la qual s'ha de pagar, és una zona blava, s'ha de pagar i amb les tarifes que correspon. Amb una capacitat de 160 places, millores en l'enllumenat, la senyalització i els itineraris per a vianants, Can Lloranes es converteix en un aparcament dissuasiu clau. Segons afirmava el regidor de Mobilitat, Joan Escalona, la iniciativa busca facilitar l'estacionament, reduir la circulació al centre del municipi i avançar cap a una mobilitat més sostenible a Lloret de Mar.